Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. Abans de començar les ponències, en aquesta jornada dedicada a la música de Santa Tecla, a la Catedral de Tarragona, m'agradaria donar les gràcies a les persones i a les institucions que ho han fet possible. En primer lloc, a l'Arxiu Històric Arxiu Diocesà de Tarragona, per deixar-se enredar quan els hi vaig proposar de dur a terme aquesta jornada. Des del primer moment que els hi vaig dir, es van engrescar i ens van posar, tant el Josep Maria com a mi, totes les facilitats per poder arribar al dia d'avui. També d'agrair al capítol de la catedral les facilitats per accedir a l'interior de la catedral quan ha convingut, a l'Ajuntament de Tarragona i en concret al Salvador Fa, per acceptar la meva proposta de dur a terme aquesta jornada i incloure-la dins els actes de Santa Tecla 700. I com no pot ser d'una altra manera, els ponents per voler participar en aquesta jornada. Us comento que, així com les jornades dels passats dijous organitzats pel Departament d'Història i Història de l'Art de la URB han estat majoritàriament situades a l'edat mitjana, ja que va ser el segle XIV que va entrar la relíquia a la ciutat, aquesta jornada estarà situada temporalment a la segona meitat del segle XVIII i començaments del segle XIX, majoritàriament. El per què té a veure amb els manuscrits musicals de la catedral, els més antics dels quals són precisament del segle XVIII. Els anteriors es van perdre a la Guerra del Francès, de manera que els estudis que hi ha i que hi haurà d'aquests manuscrits musicals que queden fan referència a la música que s'interpretava a la catedral del segle XVIII en endavant. Per últim, m'agradaria també agrair al doctor Brugueroles que hagi accedit a fer de moderador d'aquesta jornada. El doctor Brugueroles és professor associat del Departament d'Història de l'Art de la Universitat de Barcelona. Allí imparteix Història de la Música i també és professor d'Història de l'Art a l'Escola Sant Gregori de Barcelona. La seva tesi doctoral, defensada el 2015 a la Universitat de Barcelona, portà per títol El piano en Barcelona, 1790-1849, Construcció, difusió i comerç. Les seves línies d'investigació són premsa i música a l'Espanya del segle XIX, la música instrumental del segle XIX a Espanya i la circulació i comerç d'instruments musicals entre Espanya i Amèrica colonial entre 1750 i 1850. Col·labora també amb el Museu d'Instruments de Barcelona i amb l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona en diferents línies d'investigació. Moltes gràcies, doctor Brugueroles. Quan vulgui, comencem. Bé, bona tarda a tots. Gràcies per aquestes paraules. Faré una breu relació de com anirà l'acte i així ens situem en cada moment en un punt concret. Primer començarà o farà la ponència, la primera ponència serà a càrrec de la doctora Montserrat Caneda, una ponència que porta per títol Els Villancets, l'aproximació de la música al poble. En segon lloc, el doctor Josep Maria Salici ens parlarà dels càntics, una lloança de la patrona a través dels himnes. En tercer lloc, la tercera ponència serà a càrrec del doctor Antoni Izquierdo i ens parlarà dels goigs, amb una ponència que porta per títol Els goigs, una eina per afermar la fidelitat a la patrona. I en darrer lloc, la ponència anirà a càrrec de mossèn Miquel Barberà i ens parlarà sobre les composicions actuals de l'equació de la música a la capella. Doncs sense més dilació, comencem amb la ponència de la doctora Montserrat Caneda. La doctora Montserrat Caneda és doctora en musicologia per la Universitat de Salamanca amb la tesi que porta per nom Antoni Milà, tres dècades de paisatge sonor devocional, estudi sobre la capella de música i el compositor tarragoní a la segona meitat del segle XVIII. A més, té estudis superiors en solfeig i teoria de la música, així com estudis superiors en pedagogia musical i musicologia pel Conservatori Superior de Música del Liceu. Gràcies a la sòlida formació rebuda, ha estat becada per la Universitat Rovira i Virgili i per la Universitat Autònoma de Barcelona per catalogar els fons musicals de l'Arxiu Capitular de la Catedral de Tarragona. Actualment desenvolupa la seva tasca docent tant a la Universitat Rovira i Virgili com també a l'Escola de Música Municipal del Morell, impartint matèries relacionades amb la història de la música, el cant coral o el llenguatge musical. Compagina la seva activitat docent amb la de recerca, una recerca d'alta qualitat centrada en la música litúrgica del segle XVIII i en la etnomusicologia, que li ha permès participar en grups de recerca punters a nivell espanyol en el camp de l'etnomusicologia,
com publicar en revistes i editorials de prestigi nacional, com per exemple l'article que porta per nom Presència musical a la Catedral de Tarragona en la segona meitat del segle XVIII a través de les seves actes capitulars, publicat a la revista Anuari Musical, o bé el llibre sobre música Antoni Milà, publicat per Ficta Edicions. Per últim, destacar que combina amb dues activitats, la docent i la recerca, amb la de la pràctica musical a través del grup de música tradicional Carregades de Romansos. Aquesta activitat pràctica en la música va encaminada sobretot a posar en valor, recuperar i difondre cançons populars antigues. Tot seguit els deixo amb la doctora Montserrat Canela, la seva ponència, els llancets, l'aproximació de la música al poble. Quan vulguis. Moltes gràcies. Bé, començaré la meva comunicació fent una breu contextualització històrica de la Tarragona de la segona meitat del segle XVIII. Com que jo no sóc historiadora, per poder fer aquesta contextualització he llegit algunes publicacions, forces publicacions, dels autors que teniu en pantalla, i a d'altres. Tot i així, si hi ha algun historiador o historiadora a la sala, ja demano disculpes per avançat en cas que digui algun disbarat. Començarem veient aquesta imatge. Aquesta imatge podeu apreciar una vista de Tarragona a la segona meitat del segle XVIII. Pertany a un llibre que porta per títol Atlante Español o Descripción General Geográfica, Cronológica e Histórica de España por Reinos y Provincias, de sus ciudades, villas y lugares más famosos de su población, ríos, montes, etc., adornado de estampas finas que demuestran las vistas perspectivas de todas las ciudades, trajes propios que usa cada reino y blasones que le son peculiares. Es tracta d'una col·lecció en 14 volums de petit format escrits per Bernardo Espinal i García i que es va publicar entre 1778 i 1795, aproximadament l'època en què embarquem aquesta jornada. La col·lecció va rebre algunes crítiques, però he volgut començar per aquesta imatge perquè anota molt bé els principals llocs de la ciutat, com la catedral, el castell del Patriarca, el castell de Pilats, l'Hospital General, etc. I a més, per una descripció que fa de la ciutat, que diu: «Su clima es templado y tan benigno que se cogen flores por diciembre. Está adornada de jardines y huertas. El terreno abunda en trigo, vino, aceite, legumbres, caza, aves, ganado, lino, cáñamo, cuyo género vale 18.000 ducados al año. Tiene también sabroso pescado fresco». No sé què ens queda de tot això, el pescado fresco, potser. I la resta no sé si la petroquímica s'ha menjat, però en qualsevol cas és una molt bona descripció bucòlica, si em permeteu, de la Tarragona del segle XVIII. A la col·lecció també hi ha dibuixos sobre com anava vestida la gent. La gente común de ambos sexos a Catalunya, així és com està descrit. És la imatge que tenim en pantalla. Hem de pensar, doncs, que aquesta indumentària serveix també pels tarragonins i les tarragonines d'aquella època. D'altres descripcions de Tarragona fetes per viatgers estrangers a la segona meitat del segle XVIII no van ser ni tan bucòliques ni tan positives. L'Andrés Wyvern va passar per Tarragona el 1775 i li va semblar un lloc brut i despoblat. I a finals de segle, el francès borbònic, perquè no sé com es pronuncia, va tenir la sensació que Tarragona era una ciutat trista i deserta. I què hi havia de veritat en aquestes descripcions i sensacions? La realitat és que a la segona meitat del segle XVIII la transformació de l'antiga Tarragona a la ciutat moderna ja havia començat i era imparable. Ara bé, els viatgers abans esmentats tenien raó en dir que la ciutat es veia despoblada i que el nombre d'habitants era de tan sols, és que només hi havia 9.000 i escaig habitants, una quantitat força inferior a altres ciutats veïnes. A més, Tarragona mostrava les conseqüències de la nova política borbònica. Una ciutat sense universitat. Una situació portuària depauperada. Un ajuntament que havia passat de ser regit per un consell popular que era vigent des de l'edat mitjana a una reduïda representació de 8 regidors vitalicis favorables al règim borbònic, designats per Madrid i sotmesos a l'autoritat suprema d'un corregidor. Cal no oblidar que Tarragona en aquesta època era capital de corregiment. A nivell d'estructura social, la ciutat tarraconense de la segona meitat del segle XVIII estava formada per un important col·lectiu eclesiàstic, la petita noblesa local, els funcionaris, els militars, els comerciants, els artesans i la burgesia incipient. Que l'estament eclesiàstic era important,
ho demostra, entre d'altres coses, la quantitat d'ordres religioses que hi havia a la ciutat. Tots els que teniu en pantalla. La majoria d'elles es trobaven fora muralla, però segons aquest autor, Eugeni Perea, això no ocultava la gran quantitat de clergues que es veien per la ciutat. Encara resta per saber si cada una de les parròquies de la ciutat, tant si depenien d'una orde religiosa com si no hi depenien, disposaven de capella de música o únicament d'un orde. Per les poques referències trobades en les que s'anota que músics instrumentistes de la catedral anaven, amb permís o sense, a funcions de dominics o dels agustins, sembla obvi que en aquestes parròquies, evidentment, hi sonava la música i que no era únicament a través de l'orde. Però ja us dic, la música a les parròquies queda encara per estudiar a Tarragona. En quant a les confraries, eren la manifestació de religiositat popular més rellevant a l'Espanya del segle XVIII i n'hi havia 25.000 repartides per tots els pobles i ciutats d'Espanya. A Catalunya les confraries estan documentades des del segle XIII i cal recordar que algunes d'elles van adoptar, en el seu moment, el nom de congregació. A la Tarragona dels 700 estan documentades 10 confraries, algunes d'elles relacionades directament amb els gremis, com podeu observar en pantalla. Aquestes confraries van continuar actives fins a finals de segle, tot i que amb el pas del temps van disminuir en quant a nombre d'integrants, així com en capacitat econòmica, un fet evidentment relacionat amb la desaparició dels gremis. Malauradament, hi ha escassíssima, però escassíssima documentació que parli dels músics que acompanyaven a les confraries durant la Setmana Santa d'aquella època. A nivell arquitectònic, la reobertura progressiva del port va ser primordial per impulsar la ciutat econòmicament. I també durant aquella època va arribar l'aigua a Tarragona a través d'aquaductes i fonts gràcies a l'arquebisbe Armanyà. Tarragona també es va ordenar viàriament, es van restaurar edificis eclesiàstics i es va obrir la ciutat més enllà de la muralleta. La muralleta és la muralla de la Rambla Vella. I és el moment en què es va unir el que coneixem com la part alta amb el barri del Port, a través del carrer de la Unió, que encara existeix avui en dia. Pel que fa a la il·lustració, aquesta va passar com de puntetes per Tarragona, però tot i així queden testimonis de l'esforç de la ciutat per pujar al carro de la il·lustració. Per exemple, l'interès pel passat romà, el seminari tridentí, a quan els trobem, els arxius, biblioteques, algunes impremtes i un reial estudi que depenia directament de Cervera. En el si del capítol catedral hi van haver els principats il·lustrats tarragonins d'aquella època, Ramon Foguet i Foraster, Carlos Benito González de Posada i Fèlix Amat de Palou. I quin podia ser el paisatge sonor de Tarragona en aquella època? Què és allò que la població sentia i escoltava? Per un costat, els sons quotidians del dia a dia, les campanes de la catedral i de les parròquies, i els sons del carrer, de la canalla, dels homes i de les dones, dels venedors ambulants, els cants de les dones dels rentadors, els sons de les mules i cavalls, i també els sons que sortien de dins les cases. Excepcionalment, la població escoltava altres tipus de sonoritats. Per exemple, quan anaven a la parròquia o a la catedral, la música que allí s'interpretava. També la música i els sons dels diferents actes civils, per exemple, els que feia l'Ajuntament o el Regiment Militar. I com no, la música al carrer, de firaires, de músics ambulants, de festa major, de les processons de Setmana Santa i de Corpus, etc. Cal no oblidar més que la vida musical d'una ciutat en què certes famílies o institucions podien dominar aquest paisatge sonor es veia sempre, sempre enriquida per músics que anaven i venien i que portaven a més les últimes novetats musicals de l'època. I aquestes noves idees musicals s'adaptaven a les ciutats, en el nostre cas, a la ciutat de Tarragona. I doncs, és en aquest context que neixen, que s'interpreten, perdó, els villancets. Els villancets són una forma literària i musical que es van fer molt populars a Espanya a finals del segle XV i que van estar vigents fins a meitats del segle XIX. Generalment s'escrivien en castellà i eren de temàtica profana, però a partir del segle XVI van començar a ser freqüents els villancets de temàtica religiosa. A partir del segle XVIII es van convertir en un tipus de gènere musical de caràcter eminentment sacre per veus i instruments que era utilitzat en diferents moments de la litúrgia.
al segle XVIII, que és el segle que ens ocupa, la seva estructura i caràcter es va anar semblant cada vegada més a la cantata italiana, i és per això que en el discurs del Villancet s'hi van afegir recitatius, àries i seccions instrumentals. Cap al final del segle XVIII, el Villancet va anar degenerant fins que al segle XIX, i també degut a encícliques i prohibicions reials, el Villancet va desaparèixer. Villancet és la paraula catalana per villancico, i aquesta prové del mot llatí villanos, és a dir, home de camp, rústic, un home que viu en una vila, un vilatà, per entendre'ns. Per tant, les primeres composicions cultes del segle XV porten el nom de villancico com a idea de que són cançons disteses, gracioses, de temàtica profana, i que estan inspirades en la cançó de tradició oral, cançó tradicional, que el poble cantava. Amb el temps, com he dit, aquesta temàtica va anar canviant i van sorgir els villancets de temàtica religiosa, que també s'anomenen villancets històrics i que són normalment polifònics. Tant els villancets de música de temàtica profana com els villancets de temàtica religiosa necessitaven donar eina perquè el villancet es quedés a la memòria col·lectiva. És per això que s'utilitzava un procés que es diu de transmissió mnemotècnica, que no era res més que col·locar una música determinada en el moment de la tornada, conegut com estribillo o refrán, una música que fos alegre, que fos fàcil de cantar. A vegades, la música dels estribillos estava agafada inclús de la música tradicional o d'una tonada que estigués de moda. Per tant, la gent ja la coneixia, aquesta música. En quant a la lletra, els estribillos i en tots els villancets en general, aquesta lletra acostumava a ser divertida, diferent del que s'escoltava habitualment dins l'església, dins la litúrgia. A la pantalla teniu alguns exemples d'estribillo. Bu, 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 com si ploressin. Sí que no sé que no vi que lo digo. ¿Quién pasa el oro? ¿Quién pasa? A la fiesta, a la gala, vengan, vengan. O, que dito silencio, che, silencio, que dicto, che. I la més divertida, buru, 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 bu. La veu que no té res a veure amb el llatí ni amb la manera d'escriure altra música de la litúrgia. Per tant, els villancets eren obres divertides, que trencaven amb la seriositat de la litúrgia, que eren cantades en llengua vernacla, i per això estan dins la categoria de música paralitúrgica. El fet de poder escriure en llengua vernacla treia com rigidesa als compositors a l'hora de compondre, perquè no estaven supeditats a l'aplicació d'uns textos en llatí. Textos en llatí eren fixes i inalterables, i no es podien manipular perquè estaven subjectes a l'ortodoxia de la litúrgia. D'aquesta manera, els compositors tenien la possibilitat de corregir, adaptar i modular els textos a voluntat, sempre i quan aquests mantinguessin les normes del decòrum propi del catalanisme. Una llengua comprensible pel poble contribuïa a que els fidels acostumats a escoltar la música de la litúrgia en llatí s'impliquessin de manera més directa en les celebracions, precisament perquè entenien allò que s'estava cantant. El villancet complia llavors una doble funció, didàctica i catequitzant, especialment tenint en compte que els textos es repartien per Nadal en forma de fulls volants, fulls que probablement es continuaven a les cases a l'espera que algú el sapigués llegir de nou. Quan s'interpretaven els villancets? Doncs en tres moments importants. En primer lloc, per Nadal, a matines, és a dir, entre les 12 de la nit i les 3 del matí, ocupant el lloc dels responsoris. En segon lloc, pel Corpus i la seva octava, a les processons, habitualment quan esperaven davant les capelles. I en tercer lloc, a les festes locals, dedicades al patró o a la patrona de la ciutat, en el nostre cas, a l'ofici major de Santa Tecla. Tant si els villancets s'interpretaven dins la litúrgia com a les processons, el villancet s'ha de considerar com una aportació que servia per guarnir i envellir la celebració sense modificar ni la litúrgia ni la processó. I com hem dit, degut a que es cantava en castellà i que tenia aquest caire com a més popular, era sempre del gust del públic. Un bon exemple d'això últim està documentat en aquesta publicació. Memoria gloriosa y descripción festiva de las solemnes plausibles fiestas en que los días 22, 23, 24 y 25 de septiembre del año 1775, el muy ilustre cabildo y ciudad de Tarragona, siendo su arzobispo el ilustrísimo señor don Juan Lario y Francis y gobernador el excelentísimo señor don Jorge Dunant,
celebraron la colocación del brazo de su gloriosa patrona, la invicta protomártir Santa Tecla, en el altar y capilla nuevamente erigida y dedicada a la misma santa en su santa primada iglesia. En aquest document, d'aquest títol tan pompós, s'hi anota com, al passar la processó pel mig d'una plaça, després d'unes salves de canons, s'hi canta un airoso villancico. En aquesta època, el mestre de capella era Antoni Milà, així que de ben segur va ser ell qui va compondre per la capella de música de la catedral aquest airós villancet dedicat a la patrona. I fixeu-vos que aquí s'està interpretant un villancet en una processó que no és de Corpus, de manera que hem de pensar que els villancets eren obres musicals prou estimades i populars com per interpretar-se en celebracions importants. Uns quants fulls més enllà, a la mateixa publicació, aquest document, l'autor fa una alabança precisament a la capella de música de la catedral que va interpretar aquest villancet i diu: «Capella que sona més i que més hagi sonat en tot aquest principat, que la d'esta seu no hi és. Més, qui creuria si es trobés una tecla tal dins d'ella, aquella sola, o oh meravella, ajudada d'igual braç, sonàs més i ressonàs que tota dita capella?» Xulo, eh? I qui componia els villancets? Doncs, com acabo d'esmentar, els mestres de capella. Els mestres de capella eren els màxims responsables de la capella de música, que era l'encarregada d'interpretar el repertori polifònic, en aquest cas, de la catedral. Les seves funcions incloïen tasques de direcció de la capella de música, composició d'obres musicals, arranjaments d'obres musicals, programació i compra d'obres d'altres autors, així com tasques pedagògiques, entre d'altres coses perquè tenia el seu càrrec els nens del cor, és a dir, els escolanets. En aquesta època, els escolanets vivien a casa del mestre de capella i ell s'encarregava d'alimentar-los, de vestir-los i d'ensenyar-los tots els coneixements musicals que necessitaven per poder cantar a la capella de música. Els mestres de capella també presidien els tribunals d'oposicions dels instrumentistes i cantants que volien accedir a la capella i en alguns llocs inclús proposaven els candidats. Una altra tasca era la de comprar o fer reparar instruments musicals i, si calia, també feien de copistes de música. En quant als villancets, tenien l'obligació de compondre's cada any per Nadal, per Corpus i per Santa Tecla. Tot plegat, ja ho veieu, no era poca feina ni fàcil. Per tant, els musicòlegs sempre diem que els mestres de capella havien de tenir ofici, ser organitzats, tenir dots de líder i ser bons pedagogs. Tot això. En pantalla teniu els mestres de capella de la catedral des de meitats del segle XVIII fins a finals del segle XIX. Tots aquests mestres de capella van compondre villancets, els que més, els dos mestres de canvi de segle, Antoni Milà i Melcior Juncà. Són els villancets que teniu anotats en aquesta diapositiva. Es tracta dels villancets que es conserven a l'arxiu capitular de la catedral, però això no vol dir que aquests mestres de capella no n'escrivissin més, ja que pot ser que la resta no s'hagi conservat. Això ho dic perquè, si els mestres de capella tenien l'obligació de compondre Santa Tecla cada any, pels anys que van exercir el magisteri de capella n'hi haurien d'haver més de villancets dedicats a la patrona, i no és així, eh? Però bé, això ja forma part del misteri de l'arxiu i la seva història. Com he comentat abans, a partir del segle XVIII, els villancets es van anar ampliant en el sentit que cada cop hi havia la intervenció més abundant d'instruments. Aquesta intervenció instrumental seria cada vegada més idiomàtica. Això vol dir que els instruments van desenvolupar una progressiva independització de les veus, perquè abans havien estat supeditat durant el segle anterior a les veus. I va haver, a més, un canvi estructural. Els villancets estaven tradicionalment formats per estribillo i cobles, i aquesta senzilla forma musical va anar evolucionant i durant ja el segle XVIII es van introduir petites introduccions instrumentals que es van fer cada vegada més grans, gairebé a moda d'obertures. També s'hi van incloure recitats i àries, seccions típicament italianes, de final, de manera que al final el villancet es va convertir en una obra de gran format. I on va portar tot això? A que els compositors necessitessin més temps per escriure els villancets, ja que s'havien convertit en obres complexes que requerien força feina compositiva. És per això que en el decurs del temps es va fer habitual trobar villancets que eren adaptats com reciclats pels mateixos compositors per diverses festivitats. Mireu, en pantalla teniu un villancet anònim a Santa Tecla i a qualsevol sant.
un villancet d'Antonio Milà por cualquier santo. I així acabem. I un villancet genèric, i que servia gairebé per tot, de Melcior Juncà. Per anar finalitzant la ponència, us mostro unes imatges del villancet anomenat de Tecla la Llama d'Antoni Milà, és un dels seus millors villancets. I veiem a l'esquerra el títol, escrit en el segon full de l'acompanyament, i a la dreta una particella de l'alto del segon cor, perquè es tracta d'una obra a doble cor i amb tota la capella de música. I en aquesta segona diapositiva, la particella d'un violí primer i de la flauta segona. Com veieu, tota la música escrita en particelles i fulls sols. Veurem també el text, perquè es feu una idea del tipus d'escriptura, de la poesia que es feia servir a l'època i que, per cert, també escrivien els mestres de capella. I diu, de Tecla la Llama se riza la fama y en voz más sonora anuncia su aurora la dicha mayor. Sí, sí, que es amor la luz que la inflama y en éxtasis clama que inspira el fervor. Hay cielos, Jesús, hay amor, hay cielos, hay astros, Jesús. Así, Tecla amorosa de sol divino, estrella o mariposa, la luz rondaba cuando en ecos graves los montes, las esferas y las aves, absortas a su voz doblando el vuelo, suspensas, oyen qué decía el cielo. Si llama ese amor que inflama el fervor, del pecho más fiel hoy ceda el laurel su imperio a mi amor, pues vive de amor y muere por él. Pues sacro destino me dio amor divino, de luz que me inflama, hoy ceda la llama, su abismo, su imperio, su luz y su fama, hoy ceda la llama. Muchas gracias por vuestra atención.